Hola a totes i a tots i benvinguts al nostre projecte de la prehistòria de ciències socials. A veure, vos he fet este power tan xulo que se diu La màquina del temps i en ell anem a anar descobrint totes les coses que hi ha a la prehistòria. Concretament, primer anem a veure, així baix tenim, una partida que fica etapes de la història. Després veurem l'evolució dels humans en la prehistòria i per últim farem un xoc al final, que segur que s'ho passareu superbé fent aquest xoc. Anem a començar per veure les etapes de la prehistòria. Però abans que res, se preguntareu, Víctor, què és la prehistòria? Sabeu què és la prehistòria? No sé si sabeu, però la nostra època se divideix en dues parts. Una part que és la prehistòria i l'altra que és la història. Per això, la prehistòria la podem definir com a que és l'etapa que comprèn des dels orígens de l'ésser humà fins a la invenció de l'escriptura, és a dir, des del primer humà que va aparèixer en el món fins que se va inventar l'escriptura. I així vos he deixat un parell de fotos. Mireu, així en un costat tenim els primers humans, que ja heu vist que eren molt pareguts als monos i als ximpancers, veritat? Érem superpareguts. I després, a l'altre costat tenim els primers tipus d'escriptura que van existir, que, si vegeu, no és una escriptura de lletres, sinó que era una escriptura més de símbols, perquè en aquella època s'utilitzaven molt més els símbols per a escriure coses. Una vegada ja sabem el que és la prehistòria, anem a seguir. I això ja ho sabeu perquè ho farem la setmana passada, ja sabeu que la prehistòria està dividida en tres etapes: el paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. Concretament esta setmana anem a començar per la primera d'elles, per el paleolític. Vinga, ara anem a veure què és el paleolític. Què és això de paleolític? I aquesta paraula què significa? Comencem. Mireu, el significat de la paraula paleolític vol dir edat de la pedra tallada. I això és el significat d'aquesta paraula. Després, què tenim que saber també d'aquesta època? En quin període de temps comprèn, és a dir, quan comença i quan acaba? El paleolític concretament comença fa 5 milions d'anys i va acabar fa 5.000 anys. I ahí vegeu que la pantalleta fica 5.000 anys a punt C. Què vol dir això? Això vol dir 5.000 anys abans de Crist. Per què abans de Crist? Perquè els anys se compten a partir del naixement de Crist, ja que nosaltres tenim un calendari que es basa en la religió cristiana. Per tant, tota la prehistòria passa abans de que Crist nasquera. Una vegada Crist ha nascut, ja se considera història. Anem a seguir. L'última pregunta que tenim en esta apartat és: on vivien els éssers humans en aquesta època? És a dir, vivien en cases, vivien en xalets en la prehistòria? Penseu que podria ser així? No, veritat, és impossible que nasquen cases i xalets en aquella història. Si estem parlant de que els primers humans eren pràcticament com si foren monos o com si foren ximpancers. Abans que res, hi ha que dir que els primers humans aparegueren en aquest planeta en Àfrica. Sabeu on està Àfrica? No passa res, ara després ho veurem, en una foto. I després d'Àfrica passaren a viure a Europa, a Àsia, a Oceania i per últim a Amèrica. Mireu, en aquesta foto ho entendrem millor. Vegeu com així en aquesta foto de color taronjeta, on fica Valle del Rift, ahí és concretament on aparegueren els primers humans. Després ja s'extengueren per tot el color verdet, que és Àfrica, i això és el continent d'Àfrica. Després d'Àfrica on passaren? Passaren al continent d'Europa, que és el groguet. Europa i Àsia serien. I anaven extenguent-se per tota la zona grogueta que vegem al mapa. I ja per últim, passaren a extendre's per la zona eixa de color roseta, que concretament seria una part d'Europa, molta part d'Àsia, Oceania i, per últim, Amèrica. Això seria més o menys per on començaren a viure els primers humans que hi hagué en aquest planeta. Anem a seguir i ara necessitem saber com vivien aquests humans en aquesta època. És a dir, anaven vestits, què menjaven, com vivien. És molt senzill, al contrari que nosaltres, que vivim en la nostra casa, en el nostre pis, cadascú en el seu xalet, ells no. Ells vivien en tribus i eren nòmades. I què vol dir això de que eren nòmades? És molt fàcil. Nòmades vol dir que no vivien en un lloc fixe, sinó que anaven desplaçant-se sobretot buscant menjar.
perquè ells no tenien una cuina per a poder menjar, ni tenien un supermercat on poder anar a comprar el menjar. Ells tenien que buscar aquest menjar. I de què s'alimentaven? És a dir, què és el que menjaven? Sobretot, s'alimentaven gràcies a la caça d'animals i a la pesca. Pescaven molt, menjaven molt de peix, molts animals, i també de vegades recol·lectaven. Què vol dir això de recol·lectar? Recol·lectar és agafar fruites dels arbres i guardar-les per a després menjar-se-les. Perquè, torno a repetir, ells no tenien un supermercat on vas i ja ho tens ahí tot ben ficaet. No, ells tenien que anar manejant-se, buscant animals, buscar llocs on pescar, buscar arbres que tingueren fruita. Era molt diferent ara, molt diferent. Mireu, així us he ficat un dibuixet que més o menys representaria on vivien. Mireu, primer tenim allà una cubeta allà al fons, després un poc més al costat tenim uns homes que venen de caçar, tenim uns altres que estan pescant, alguns que estan agafant fruites dels arbres, altres que estan fent o intentant fer ferramentes. Més o menys, aquesta seria la forma de vida que tenien en el Paleolític. Seguim. Quines ferramentes utilitzaven? És a dir, avui en dia nosaltres tenim un munt de ferramentes per a fer qualsevol cosa. Tenim bolígrafs, tenim telèfons mòbils per a cridar-nos els uns als altres, tenim ordinadors, tenim moltíssimes coses. Penseu que en aquella època tindrien alguna cosa així? No, veritat? Aleshores, en aquella època, les ferramentes que tenien sobretot eren ferramentes que utilitzaven per a caçar o per a recol·lectar aliments. Per tant, aquestes ferramentes estaven fetes, no podien estar fetes de plàstic perquè en aquesta època el plàstic no existia. Quins materials tenien a la seva disposició? Sobretot tenien dos materials. El primer és la pedra. La pedra i els pals dels arbres. I com veureu en aquestes fotos, així tenim alguns dels exemples de les ferramentes que utilitzaven de pedra en aquella època. I després de la pedra també utilitzaven els ossos dels animals que caçaven. Per a què? Per a fer puntes de fletxa, per a fer ganivets, per a fer decoracions per a ficar-se damunt, etc. I sols ens queda per veure l'art. És a dir, en totes les èpoques ha hagut algun tipus d'art. Art què és? Són els dibuixos. Concretament, en aquesta època, l'art que hi havia s'anomenaven pintures rupestres. I per què se diuen pintures rupestres? Algú ho sap? No passa res, jo vos ho conto. Se diuen pintures rupestres perquè s'han trobat dins de les coves pintades en les parets o en els sostres. El sostre és el techo. I què pintaven? És a dir, què pintaven? Pintaven una dona? Pintaven un home? Pintaven a la seva mascota? No, no pintaven res d'això. El que pintaven eren escenes de caça, és a dir, persones caçant animals i animals. Això és el que solien pintar en aquesta època. Mireu, així vos he deixat un parell de fotos. En la primera vegeu que tenim un animal. Què podria ser aquest animal? Aquest animal se pareix a un búfal, veritat? Que té així els cuernets, vegem que té el pèl per així darrere de l'esquena. I en la del costat tindríem una escena de caça, que vegem els homes amb els arcs i després vegem ahir que pareixen cérvols. I vull que se fixeu sobretot en el color que utilitzaven, perquè no tenien rosa, no tenien groc, no tenien colors vius, eren colors molt oscurs. Per què? Perquè aquests colors sobretot els feien amb fang i amb un poquet de sang. Sang és sangre, dels animals. Per això, diguem que té aquest color roixet, marronet, negre. Això és tot el que teníem que veure sobre el Paleolític. I ara diu, ostres, Víctor, això ha sigut molta informació en molt poc de temps, no? Sí, ja sé que ha sigut molta informació en molt poc de temps. No us preocupeu perquè jo ara vos vaig a fer un exemple del que tenim que fer en la nostra cartolina. Mireu, a la nostra cartolina tenim una secció recta cap a baix, que és molt llarga, que li ficarem el títol de Paleolític. Veritat? Ah, que sí? Va, molt bé, mireu. El que anem a fer és, podeu fer-ho amb bolígraf de color o amb retolador, conforme vulgueu. Jo vos dic que en retolador és més difícil escriure, però si algú vol fer un retolador no passa res. Què tenim que fer? És molt senzill. Anem a copiar totes les preguntes i respostes que jo us he ensenyat en el vídeo. I hem de fer la pregunta d'un color i la resposta d'un altre.
Però això sí, totes les preguntes van a ser del mateix color i totes les respostes van a ser del mateix color. Mireu, per exemple, jo sí he escollit el color taronja per a les preguntes i el color blau per a les respostes. Aleshores, anem copiant les preguntes. La primera, què significa paleolític? I el seu significat. La segona, quin període de temps comprèn? I escrivim el període de temps que comprèn. La tercera, on vivien els éssers humans en aquesta època? I expliquem on viuen i després d'explicar on viuen podem fer dues coses. O bé, fiquem una foto que siga pareguda a aquesta d'ací que us vaig ensenyar en seguida. A veure, tirem arrere. Ja està. O bé, fiquem una foto que siga pareguda a aquesta, o bé, podem fer aquest esquema. Que aquest esquema què vol dir? Que primer vivien a l'Àfrica, després els éssers humans passaren a viure a Europa i per últim ja s'extengueren per Àsia, Oceania i Amèrica. Podeu fer una de les dues coses, la que pugueu fer. Val? Seguim. La següent pregunta, quina serà? Com vivien els éssers humans en aquesta època? I fiquem la resposta. I després, com s'alimentaven? Fiquem la resposta de com s'alimentaven i ara ens toca ficar o bé un dibuix o una foto del lloc on vivien. És a dir, bé podem ficar una foto tipus aquesta o intentar fer un dibuix. No fa falta fer que sigui el dibuix tan perfecte. En què feu un dibuix, per exemple, on tinguem una cova, vale? I estan vivint dins de la cova, seria genial. I si no, la foto. El que decidiu. Si seguim, ara ens toca dir quines ferramentes utilitzaven. Copiem la resposta de les ferramentes que utilitzaven, que eren sobretot de pedra i d'ossos, i després tenim que fer o una foto o un dibuix d'una ferramenta de pedra o ficar una foto o un dibuix d'una ferramenta feta amb ossos. El que vulgueu. I seguidament ja ens queda la pregunta de l'art. És a dir, com era l'art, copiem la resposta de com era l'art i què pintaven. I hem dit que pintaven sobretot escenes d'animals i de caça. I per últim, sols ens faltaria per fer un dibuix d'una escena d'animal o una escena de caça. O podem ficar també una foto, però a mi m'agradaria més que en aquesta part intentarem fer un dibuix, perquè jo crec que el dibuix quedarà molt millor. Tot això hem de fer-ho dins del tros que tenim on tenim escrit paleolític. Si teniu algun dubte, qualsevol cosa, ho escriu per la pàgina web i si no, em pregunteu per WhatsApp i jo us contestaré sense cap problema. Espero que vos hagi agradat el vídeo, que vos hagi paregut interessant i ja tenim la part del paleolític coneguda. La setmana que ve coneixerem el neolític. Adeu!